Ara, a partir del tutorial del Notepad que hem fet, intentarem muntar amb el Movie Maker el tutorial. Aleshores, per fer-ho, el primer que farem és instal·lar GIMP i farem una miqueta de trampes. Hem preparat una plantilla qual té una resolució de 800x600 i la utilitzarem per ficar els títols. Seleccionarem el títol, sigui Notepad, que és gran desconegut. Ara ficarem aquí que en té la mida. Què més? Farem que quedi centrat. Bé, guardarem aquesta plantilla com i ficarem aquí tutorial Notepad i guardarem dins de tutorials, per exemple, tutorial Notepad. Exportem, aquesta resolució està bé. Bé, un cop la tenim ja creada, si de cas podem fer una altra per ficar-la al final. Gràcies per la seva atenció. I també el guardarem com a tutorial Notepad final. Molt bé. Un cop tenim això, ja podem GIMP. El que farem és buscar amb alguna font de recursos per la xarxa o en algun CD que tinguem peça de música per ficar-la de fons. En el cas de fer una mica de trampes per anar més de pressa, hem utilitzat el banc de recursos lliures del Mac amb llicència CC, Creative Commons, copiat, i en aquest cas aquesta cançoneta, és un bucle, hem buscat un bucle. També podria quedar bé aquesta de la guitarra. Sí, pot ser que quedi millor, no, aquesta? I el que farem serà descarregar-la. És un bucle en el qual s'anirà repetint. Es diu que el que hem de fer és que si l'utilitzem s'ha de notificar-ho, és a dir, que se conserva l'autoria. Ho baixem aquí i li ficarem aquí fons. Música de fons. Molt bé, ja la tenim baixada. Ara el que farem serà obrir el programa que ens permet fer l'edició. Per a fer l'edició, tal com serà utilitzem el Windows Movie Maker. Aquest aplicatiu no és que sigui una molt bona aplicació, però des de luego la porta instal·lat per defecte XP i realment ens permetrà fer ràpidament aquest tutorial. Bé, per crear el tutorial, el primer, canviarem l'escala de visualització del que seria el vídeo, ho passarem a escala de temps, que ens permet controlar cada una de les parts que formen part del tutorial. Després, en lloc de veure les tasques, farem veure les col·leccions, aquí hi ha unes proves que es poden borrar, i ara el que faré serà arrossegar des de la carpeta on tinc tot el material a damunt del Movie Maker. Comencem per carregar la música, les dues caràtules i el tutorial del Notepad. Molt bé. Ara l'únic que cal fer és agafar-les i col·locar el tutorial del Notepad al començament, que és la caràtula d'entrada. Després agafem el tutorial i el col·loquem a continuació d'aquesta caràtula i la caràtula de tancament. També la música l'arrosseguem al canal de música al començament. Fixeu-vos en un detall, la música és més llarga que el tutorial, no és l'habitual, tot el contrari. Llavors, per demostrar, per veure què es pot fer en un cas que fos al revés, l'habitual seria que fos més llarg el tutorial i com a tal el que farem serà allargar una mica les caràtules. Ara que és més llarg, la solució és, per això hem baixat un bucle de música, és col·locar una altra vegada la peça i retallar-la fins a ajustar-la al final del tutorial, de manera que coincideixi el final del tutorial amb el final de la música. Molt bé, aquí encara hi ha un detall que cal tenir en compte, que és que ara podem previsualitzar com quedaria el vídeo, anem a veure-ho, així la música de fondo, i observeu que la música està molt alta i no se sent ni la veu, com a tal que vol dir que hem d'ajustar una mica la veu. El primer, baixarem el volum, està molt forta, em sembla que la baixarem molt, tant a la primera com a la segona, s'ha de baixar totes.
més o menys a la mateixa intensitat. I a més, perquè quedi més bonic, farem que al començar el vídeo tutorial s'intensifiqui i a l'acabar el tutorial s'atenuï. Llavors el resultat serà que pujarà la música a mesura que veieu, va pujant la música, aquí ara parlo jo, A continuació podrem utilitzar i se sent la música de fondo i no molesta, i ara acaba, disminueix la música fins que s'acabe el tutorial. Perfecte, molt bé, ja m'agrada com queda. Com un petit detallet és que utilitzarem transicions que queden millor sempre, per exemple les típiques d'atenuar, que són el millor. Col·locarem entre els fotogrames de vídeo i caràtules, en col·locarem alguns, no em deixa ficar al començament al final. Si volguéssim ficar al començament al final podrem ficar imatges de fons neutre, per exemple una imatge de fons blava o blanca al final i al principi per atenuar des d'un fons blanc a la caràtula del principi i una altra a la caràtula del final. Però bueno, és només una floritura. A continuació el que s'ha de fer és guardar aquest projecte com a vídeo, no? Llavors el que farem serà utilitzar el format de l'UMA, que és el que porta per defecte el Movie Maker, que també ens serveix molt bé per a pujar-lo a YouTube, i el que farem serà ficar aquí tutorial de Notepad. El guardarà directament als meus vídeos, després ja el veurem, m'interessin, i bueno, el fem processar, tarda uns segons, pararem l'execució durant aquest càlcul. I va, molt bé. I potser un detallet a mirar des de mis vídeos quan ocupe 1,80 MB i la qualitat no està gens malament. Ara el que faríem seria pujar-lo a YouTube o a qualsevol plataforma que ens interessi, i la gent el podria utilitzar des de la xarxa.